como habéis visto, efectivamente la rueda de prensa venía anunciada como la presentación de los nuevos uniformes de la policía local. Es una de las muchas medidas que se están adoptando con respecto a policía local. Esta es una medida también importante, puesto que supone un gran ahorro, como ahora explicará el jefe, respecto de los anteriores uniformes que existía. Hemos unificado total y absolutamente los uniformes y además se le ha dado otro tipo de características que yo pienso que mejor que explicarlo yo, es mejor que lo explique el jefe, que sabrá explicaros perfectamente en qué diferencia existen entre el uniforme que había actualmente hasta ahora y el que se nos va a implantar a partir de ahora. Gràcies. Bon dia a tots. Bueno, un poc d'alguna forma, és a dir, el que hem tractat de cobrir han estat una sèrie de demandes, és a dir, una d'elles ha estat unificar tota la uniformitat. Sabeu que fins ara s'utilitzava la uniformitat en bicolor. La uniformitat bicolor ha quedat única i exclusivament per a la unitat de trànsit, que lògicament és la que més va estar i la que més es deu de veure a l'hora de prestar el servei en el carrer, i després la resta d'unitats tots en una mateixa uniformitat. Això té dos fins, és a dir, un era unificar com he dit, tota la uniformitat, i un altre és una mesura d'estalvi, ja que si no teníem que equipar a tota la gent que està en el carrer, és a dir, tant la unitat de districtes com la unitat operativa, que és el company, com les unitats de custòdia, la unitat de barris, és a dir, tots tenien que estar equipats en dos uniformitats. D'esta manera en tenim en una altra. Després hi havia una novetat que vam comentar en el senyor conseller, que era una demanda un poc d'alguna manera de ciutadans que sempre volien saber que el policia estiguera degudament identificat. Aleshores, en els escuts, com veureu, l'escut porta el número del carnet professional de la gent, en la qual cosa, és a dir, està personalitzat i el ciutadà sempre sabrà qui és el policia en el qual està parlant i quin número té. És a dir, no té que anar a lo millor discutint en ell, o si té qualsevol dubte o es considera maltractat o el que siga, estarà ahí. I després una altra són les unitats dins del cos de la policia local. Ja feia temps que hi havia una sèrie d'unitats. El que s'ha fet un poc d'alguna manera ha estat personalitzar-les. També és per tal que el ciutadà sàpiga sempre en qui està tractant. Vull dir, si està tractant en la unitat de proximitat, que serien els policies de barri, o en vigilància i custòdia, que són els que estan als edificis, o després trànsit, la unitat operativa o la unitat de districtes. És a dir, un poc d'alguna forma es buscava donar una imatge nova. També el disseny, això com algú ha dit per així fa un moment, el disseny és exclusiu de Gandia, no hi ha una altra ciutat, almenys de moment, en la comunitat que tinga el disseny que tenim nosaltres. I, bé, tot això és. Sí, la veritat és que parlem d'un estalvi del voltant de vora 50.000 euros. Perquè què costen els uniformes i qui ho paga? L'Ajuntament. I què costa? Això, és a dir, tota la... No, el conseller és el conseller delegat d'alcaldia. Sí, no, això ho paga l'Ajuntament de Gandia i això, és a dir, l'estalvi és molt important. Estos, és a dir, tota la uniformitat que hem equipat ara no arriba a 55.000 euros. De 50.000, correcte. No sé si és coincidència això, però s'assembla molt a l'uniforme de Policia Nacional també. Això és una coincidència o s'ha intentat, diguem, que la policia local i que la Policia Nacional porten un uniforme paregut? No. A veure, simplement el decret de Generalitat que regula la uniformitat de policia local
regulava dos tipus d'uniformitat, que era la bicolor i després l'oscura que s'utilitzava. Què passa? Moltíssimes poblacions a nivell de comunitat valenciana, ja precisament en part pel tema de l'estalvi, ja estan això, és a dir, utilitzant-ne només que una. Perquè la gent fa matí, vesprada i nit. Aleshores això t'obliga a equipar en dos uniformitats, el que d'alguna forma duplica el cost per a l'Ajuntament. Per això és una despesa de l'Ajuntament. Bien, efectivamente es un pliego de condiciones que se ha preparado desde el departamento y es para pues,